Calcula l'àrea de la superfície i el volum de la següent figura composta. Observació: la cara on s'uneixen els prismes no existeix. Doncs bé, veiem que aquesta figura està formada per dos prismes, no? Un prisma quadrangular, perquè la seva base mesura 12 per 12, no? I l'altre, que també seria un altre prisma quadrangular, perquè la seva base és 5 per 5 i que està així tombat. Doncs bé, anem a calcular quina seria l'àrea de la superfície total d'aquest prisma. Doncs què és el que tenim? Doncs la base està formada per un quadrat, no? Que és dimensions 12 per 12. Per tant, tenim un quadrat que té dimensions 12 per 12 i d'aquests només en tenim un. Val? Doncs ara anem a mirar les cares aquestes laterals. Les cares aquestes laterals estan formades per rectangles que tenen dimensions 12 i 4. Tenen 12 i d'alçada 4. I d'aquests en tenim doncs 4. Tenim aquest d'aquí, els dos laterals i el del darrere, que també fa el mateix. Per tant, tenim 4 vegades aquesta figura. Molt bé. Després, aquí al davant tenim aquí un rectangle i aquí al darrere tenim un altre rectangle, que tots dos són iguals. Sabem que una de les dimensions és 12. Ara, quina és l'altra? Doncs sabem que d'aquí a aquí fa 5. Per tant, d'aquí, no? Tot el que no és al costat aquest, doncs seria 12 menys 5, que són 7. I ara sabem que si aquí i aquí fan 7, vol dir que cadascun dels costats doncs fa 3,5. Per tant, el que tenim és 3,5. I d'aquí en tenim dos d'aquests rectangles. Molt bé. Ara, aquí tenim aquest quadrat, no? Que està format aquí, que és 5 per 5, perquè ho posa aquí, 5 per 5, i en tenim dos. Per tant, aquí posarem un quadrat, 5 per 5, no? I en tenim dos. I finalment tenim aquests rectangles d'aquí, que fan 12 per 5. Per tant, 12 per 5. I d'aquests en tenim, doncs, aquest d'aquí, el de dalt i el del cara del darrere, és a dir, 3. Molt bé. I amb tot això ja podem calcular quina és l'àrea lateral. Doncs vinga, aquí tenim un quadrat que té dimensions 12, 12. Per tant, quina és l'àrea del quadrat? Doncs costat al quadrat. És a dir, 12 al quadrat. I 12 al quadrat, recordem que és 12 per 12, que és igual a 144. Molt bé, quina és l'àrea d'aquest rectangle? Doncs és base per alçada, és a dir, 12 per 4, que això són 48. I d'aquest rectangle d'aquí, doncs per calcular l'àrea d'aquest rectangle és 12 per 3,5. Que això ho fem a la calculadora i dona 42. Vinga, aquest quadrat d'aquí, quina és la fórmula per calcular l'àrea del quadrat? Doncs costat al quadrat. És a dir, 5 al quadrat. 5 al quadrat és 5 per 5, que és 25. I l'àrea d'aquest quadrat, d'aquest rectangle, perdó, doncs és 12 per 5, que és 60. Molt bé, doncs anem a calcular l'àrea total.
Doncs hem dit d'aquests quadrats només en tenim un, no? Per tant, hem de sumar 144. Més, hem dit que d'aquests rectangles en tenim 4, per tant hem de fer 4 per 48. D'aquests rectangles hem dit que en tenim 2, per tant hem de fer 2 per 42. D'aquests quadrats en tenim 2, per tant hem de fer 25, o 2 per 25. I d'aquests rectangles hem dit que en tenim 3, per tant hem de fer 3 per 60. Doncs vinga, 144, 144, 4 multiplicat per 48 són 192, més 2 per 42 són 84, més 2 per 25 són 50, més 3 per 60, que són 180. I ara l'únic que hem de fer és sumar-ho tot. Doncs 144 més 192 més 84 més 50 més 180. I això dona 650. Amb quines unitats? Doncs en centímetres cúbics. 650. Molt bé, ara hem de calcular el volum. Per calcular el volum, doncs separem aquesta figura en dos prismes i tenim el primer prisma que està aquí, no? Que és de base quadrangular, que té mesures 5 i 5 i d'aquí a aquí en fa 12, i l'altre prisma que té base quadrangular, també quadrada, no? I fa dimensions 12, 12 i alçada 4. Doncs vinga, el volum del prisma 1, com es calcula el volum del prisma? Doncs multiplicant la longitud de les seves aristes, és a dir, hem de fer 5 per 5 per 12. Doncs ho fem a la calculadora, 5 multiplicat per 5 multiplicat per 12, i dona 300. I aquí el volum del prisma 2. Què hem de multiplicar? Doncs les seves arestes, 4 per 12 per 12. 4 per 12 per 12. Doncs ho fem 4 per 12 per 12. I dona 576. Doncs ara el volum total és sumar els volums, és a dir, 300 més 576. I això dona 876. Amb quines unitats? En centímetres cúbics.